Deixar llens de cros en xarxa és una proposta del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona pensada per fomentar la pràctica esportiva de l'atletisme en la modalitat de cros davant la situació actual de pandèmia provocada per la Covid-19. Aquesta competició consta de 4 curses a diferents parcs de la ciutat de Barcelona. Com participar-hi? Doncs per participar cal tramitar la llicència en xarxa gratuïta amb l'aplicació informàtica de Playoff. Una vegada tramitada la llicència, cal inscriure l'esportista a la competició Cross en xarxa. Cada 3 setmanes, l'equip tècnic del CEP presentarà un mapa en un parc de la ciutat de Barcelona. Cada mapa disposa de 3 circuits amb la distància a realitzar segons l'edat del o de la participant. És obligatori complir amb la distància en metres marcada a la llegenda del circuit. Els o les participants disposaran del termini corresponent per apropar-se al parc de manera lliure i realitzar el recorregut corresponent segons l'edat utilitzant un rellotge o una aplicació de lliure elecció. Una vegada s'hagi realitzat la cursa, cal pujar la fotografia del resultat al següent lloc: es.imgbb.com es.imgbb.com i copiar la URL d'aquesta imatge per posteriorment omplir el formulari que es troba a la plataforma. A l'acabar el termini de 3 setmanes es tanca el cros i l'equip tècnic del CEP repassa cada formulari i indica els resultats. La classificació final es realitza amb el sumatori de les puntuacions obtingudes a cada cross, premiant els 3 primers classificats en les edats del 2003 al 2008 i els 8 primers classificats o classificades en les edats del 2009 al 2014 de cada categoria i gènere, esclar. Els i les participants dels anys 2015 a 2017 no tindran classificació ni premis. Tots i totes les esportistes que corrin 3 de 4 crossos rebran un diploma com a premi a la constància. L'esport escolar és segur, sa i necessari.